Bon dia, bona tarda, bona nit, latinos todos. Avui, catalán para latinos, a París. Hola la! Benvinguts, benvingudes. Sabeu que ens podeu seguir, si no ho heu fet ja, activant el botonet i la campaneta. Bé, París, ciutat de l'amor o ciutat de la llum. No sé per què diuen ciutat de la llum si sempre plou aquí. Bé, no és cert, avui no plou. El que sí és cert és que aquesta ciutat va ser la primera en tota Europa a electrificar-se i tenir un enllumenat públic. Un enllumenat és el alumbrado. Per això es coneix com la ciutat de la llum. Un gran conjunt de fanals i bombetes elèctriques es van instal·lar per als carrers d'aquesta ciutat, bàsicament per millorar la seguretat. Hem de diferenciar entre el llum en masculí i la llum en femení. El llum fa referència a l'aparell. Per exemple, tanca el llum de l'habitació o demà encenen els llums de Nadal. I la llum en femení fa referència a la claror o a l'electricitat, com per exemple, no he pagat la factura de la llum o obre la cortina perquè entri la llum. No funciona el llum de fre del camió. La llum de la lluna es reflecteix a l'aigua. Hem triomfat, estem a l'Arc del Triomf. Triomfar, verb triomfar, verbo triomfar. Un triomf és un triomfo. Aquest monument té un origen militar, en el qual no entrarem gaire. El que sí vull destacar és que en el peu de l'Arc del Triomf es troba la tomba al soldat desconegut. És un homenatge als soldats no identificats caiguts durant la Primera Guerra Mundial. També podem trobar la flama eterna. La flama és la llama que simbolitza la permanència a un principi, com per exemple la pau. Pau per tothom. Per si no ho saps, el francès també és una llengua llatina. Sí, ho sento, els hem d'acceptar, són llatins també. L'Imperi Romà, quan va passar per aquestes terres, va deixar el llatí com a idioma que més tard va derivar en el francès que coneixem avui. Per aquest motiu, hi ha un munt de paraules molt semblants entre el francès i el català. Com per exemple, fenêtre, perdoneu, el meu francès no és el meu fort, fenêtre de finestra, de ventana, o mort, mort, de muerte, retard, retard, de retraso, fromage, de formatge, de queso, homme, de home, hombre, bleu, de blau, de azul, temps, de tiempo, i moltes paraules més. A més, en català col·loquial utilitzem el sinònim de gràcies, la paraula merci, que és traducció directa del francès merci. Ja ho sabeu, si voleu utilitzar un sinònim de gràcies, podeu utilitzar merci. En francès sona fonèticament molt diferent al català, perquè utilitza molt la gola, és com que rasca la gola, per això tots els francesos utilitzen bufandes. No calen presentacions, la Torre Eiffel, visita inexcusable. Va ser construïda el 1889 per la Expo Universal de París i aquesta gran estructura metàl·lica va ser en el seu moment la construcció més alta del món, amb 300 metres d'alçada. Es va construir en ferro colat i espero que tingui una bona capa de vernís per protegir de l'erosió del vent i de l'aigua aquesta gran estructura metàl·lica.
El que més m'apassiona d'aquesta estructura és la gran quantitat de cargols i femelles que es va necessitar per construir-la, encara que crec que són cargols reblats que no necessiten femella. Els cargols són els tornillos i les femelles són les tuerques. Segons a Viquipèdia, es va necessitar 2,5 milions de cargols per fixar aquesta gran estructura. Jo no m'ho crec, vaig a comptar-los. Com a totes les grans ciutats, a París hi ha un trànsit molt dens. El trànsit és el tráfico. Hi ha força embusos. Un embús és un atasco de tráfico, un embús. I la millor manera de moure's per ciutat és una moto. Si el temps ho permet. Doncs m'aturaré en aquesta cantonada i continuaré a peu. La cantonada és una esquina, un lloc on conflueixen dos carrers a 90 graus. També podem dir un xamfrà. Un xamfrà és similar a una cantonada, però unit per una línia obliqua, com per exemple als xamfràs de l'Eixample de Barcelona. Un xamfrà és un xaflán o una esquina. La cuina francesa és mundialment famosa i potser una de les més influents del món. Algunes de les seves aportacions són el formatge, el caviar, la bechamel, la mostassa, la maionesa, la truita, el paté i moltes coses més. Per celebrar-ho em menjaré una hamburguesa ben marrana. Una cola. Una altra prova de la llatinitat de la llengua francesa és el seu lema nacional, representat pels 3 colors de la bandera francesa. Liberté, llibertat, égalité, igualtat i fraternité, fraternitat. Vosaltres jutjareu si aquest lema el segueixen gaire, perquè ni aquí ni enlloc veig molta llibertat, igualtat i fraternitat entre les persones. Doncs fins aquí ha arribat la nostra aventura parisina. Ja ho sabeu, si no ho heu fet, us podeu subscriure per aquí baix. I si us ha agradat el vídeo, doneu-li un like, un me gusta, un m'agrada i ens veiem aviat!